Avui hem vingut fins a l'assaig de la Colla Jove de Castellers de Sitges per explicar-vos aquest nou programa de Maricel Televisió que ocuparà tots els dilluns del mes d'agost. La relació entre Sitges i els castells és el que us anirem explicant al llarg d'aquests 4 programes, d'aquests 4 dilluns. I avui la materialització del fet casteller és la Jove de Sitges, però al segle XIX van ser les colles dels xiquets de Valls que venien a Sitges per festa major, després van ser colles vendrellenques, posteriorment es va formar la colla dels castellers de Sitges i més tard, i fins a l'actualitat, la Colla Jove. En aquest primer programa us mostrarem, us contextualitzarem com han estat els castells i Sitges, aquesta relació, des de quan, per què, amb quines diades, amb quines places. Veureu que en tota aquesta primera part referent al segle XIX i principis del XX, evidentment hi ha poques imatges de Sitges, de fet només n'hi ha 3. La resta corresponen a imatges dels xiquets de Valls i dels nens del Vendrell. Però totes elles venen a il·lustrar el fet casteller que, com dèiem, des del segle XIX està present a Sitges i que avui és això que veiem aquí al darrere, un assaig de la Colla Jove de Castellers de Sitges. Bé, la primera vegada que surten els castells a Sitges és al segle XIX. Concretament, el 1884, la Colla Nova dels Xiquets de Valls ja venen aquí a Sitges a fer castells. Després, el 1888, 4 anys després, hi ve la Colla Vella. I després, el 1900, amb la inauguració de les escales de la Punta, es fan una festa major extraordinària i també lloguen els Xiquets de Valls. És a dir, en aquesta època, les primeres actuacions documentades dels Xiquets de Valls a Sitges és l'època bona, la primera època d'or dels castells. I llavors la ciutat de Sitges s'apunta al carro de voler tenir també colles castelleres. Sitges no era terra castellera. O sigui, venien colla per algunes festes, alguns anys, no tots els anys, i es coneixien amb l'apel·latiu de Castells de Valls, Xiquets de Valls. I si venien d'una altra banda, que haguessin contractat, estava exactament el mateix. Eren dues colles, la Colla Vella i la Colla Nova, que aplegava gent, evidentment, de Valls, però també que captava els neguits dels afeccionats de Reus. És a dir, es pot dir que l'afecció castellera de Reus estava dividida entre partidaris de la Colla Vella i de la Colla Nova. Pensem que aquestes colles vallenques o aquestes colles vendrellenques que venien aquí a fer castells, el suport que van rebre dels sitgetans creiem que va ser més econòmic o va ser més logístic o més de posar-se la pinya que efectiu en el fet, en el sentit de col·laborar activament a pujar els castells. Sitges no tenia colla pròpia i ja dic, tampoc era qui tingués massa al·licient a la tirada a sentir-se enganxat a sota una pinya, no hi havia tendència a fer pinya. Les cròniques parlen que van actuar al migdia davant de la Casa de la Vila, com és habitual a totes les festes majors, a la sortida d'ofici, quan es fa la gran exhibició, i després també hi ha l'espai immillorable, com és el Cap de la Vila, que també se sap que també és un marc idoni i històric de les actuacions que s'han donat a terme aquí a Sitges. Les places castelleres de Sitges, ja et dic, era una mica tot arreu on els convocaven. Les dues de rigor, i més que res la una de rigor, era la d'aquí, l'Ajuntament. Llavors, naturalment, com que l'administrador, en aquest cas en Barratxina, l'organitzador, anaven a actuar a Can Barratxina o algun membre de l'alcalde, o sigui, exactament el mateix sistema que et dic que se segueix amb les caramelles. Llavors, amb els mitjans de comunicació que hi havia i amb les carreteres i tot el tema d'infraestructures, esclar, el que feien era aprofitar el viatge i estar-s'hi 3 dies seguits fent castells aquí. Començaven a fer castells o venien a la vigília allà, després feien l'actuació castellera al mateix dia central i després l'endemà, fins i tot l'endemà, també feien castells. Venien una trentena, quarantena de castellers, es plantaven aquí a plaça i vestien els castells que podien amb l'ajut de la gent que era a plaça. I aleshores se sobreentén que aquí a Sitges hi havia algú que coneixia el fet casteller, que estava interessat i s'acostaven a plaça a ajudar els xiquets de Valls. Perquè clar,
del 1884 hi ha notícia que es va aconseguir un 3-8, i un 3-8 amb una quarantena de castellers, que era el gruix de la colla que s'arribava aquí a Sitges i a totes les places. Clar, és una plantilla molt reduïda, evidentment havia d'haver el suport d'afeccionats de plaça. Els grups de castells que venien no eren ben organitzats que estaven ara, que venien de fora, tant si fossin del Vendrell com si fossin de Tarragona, no? És igual. La qüestió és que havien implantat un sistema de llevant de taula. El llevant de taula consistia en que les autoritats competents, els organitzadors de la festa i algunes senyoretes que portaven un canti, una borratxa plena d'aigua d'arròs, els caps de colla i la música feien una volta per tot el poble, precisament coincidint amb els moments finals del dinar. I llavors els donaven diners, molt particularment els diners, més que els diners potser li donaven vianda. Què va passar amb això? Doncs que se'n van anar tot a Orris perquè els que portaven el grup de castells engegaven en tota la mainada petita a demanar quasi gairebé caritat, picant a les portes a l'hora de dinar i així. Els actors dels seguicis de festa major doncs eren gent humil, que desenvolupant aquests exercicis del seguici de festa major aconseguint una mica de bossa, un ajut econòmic, un jornalet, una paga, i aleshores, clar, a part dels ajuts de la subvenció de la Comissió de Festa Major de l'Ajuntament, aleshores també era una part substancial el que podien recaptar en actuacions privades, resseguint els carrers o cases importants de la vila, o aquí, com que hi ha la importància turística, fer petites exhibicions, a part de cases benestants, en hotels o restaurants. Ens imaginem que les colles castelleres anaven actuant de població en població, s'anaven primer a un lloc, després a l'altre, i anaven empalmant actuacions castelleres. És a dir, és fàcil suposar que el 24 d'agost empalméssim amb algunes actuacions anteriors i després també empalméssim amb algunes de posteriors, com serien Igualada, Vilafranca o l'Arbós. No es pot dir que vivien d'aquesta activitat, però que era una part important de la seva economia. Què vol dir això? Que intentaven lligar el màxim d'actuacions possibles. Aleshores eren una trentena, quarantena d'individus que resseguien el territori d'actuació en actuació. 24 d'agost està enmig de l'estiu, doncs és una data apropiada per dur a terme actuacions castelleres. No és que els interessés molt venir a Sitges, sinó que els interessava lligar el màxim d'actuacions possibles. El que era norma en aquella època era que s'allotgessin en llocs molt humils, vull dir, en una pallissa, en un jaç de palla, doncs mira, com que era l'època de l'estiu, doncs mira, un jaç de palla en qualsevol pallissa. Bé, a Sitges, sortosament, als anys 80 del segle XIX, ja hi ha publicacions locals, concretament a l'Eco de Sitges. I aquí és principalment on s'ha tret la informació. Però tot i així també ens ha estat de molta ajuda la informació que hi ha a l'arxiu municipal, encara que menor, perquè sembla ser que les colles moltes vegades venien contractades per aficionats. Llavors aquests aficionats pagaven ells les despeses, els allotjaven a casa seva, etc. I moltes vegades el propi Ajuntament o Comissió de Festes, etc., no tenia cap despesa al seu càrrec. A partir dels anys 30 és un canvi radical en el món casteller en general, i Sitges torna a apuntar el carro dels castells i torna a contractar colles castelleres. El que passa que no les contracta les de Valls, sinó que fa venir els del Vendrell, uns nens del Vendrell fundats l'any 26, i que ells, per dir-ho d'una manera, obren mercat, van a places castelleres que a Valls les han estat oblidades o fa molts anys que no hi han anat, seria el cas de Vilanova i la Geltrú i de Sitges. Com deia, l'any 1930, quan es van reprendre les actuacions castelleres aquí a Sitges, els mateixos sitgetans, vull dir, una nota de premsa d'aquí a Sitges, va reconèixer que l'actuació als castells aquí era un fet desconegut. Vull dir, obertament reconeixia que
que no era una plaça amb gran tradició. Les colles castelleres ja van amb un plan més organitzat, ja hi ha contractes, ja hi ha rebuts, ja hi ha unes negociacions, etc. No és tan improvisat, no és tan uns aficionats que volen veure els castells. A l'any 1935, fins i tot, aquí a Sitges van decidir cridar a la millor colla de l'època, que no era vendrellenca, sinó que era la Colla Nova dels Xiquets de Valls, i que va venir amb el programa més bo que tenien aleshores. És a dir, el pla fort que tenien en aquell any era el 4-8. Hi ha gent que considera que es va arribar a carregar i hi ha gent que considera que just abans de fer-se l'aleta doncs va cedir. Després, amb acabada la Guerra Civil Espanyola, el món casteller torna a viure una certa decadència, és a dir, ja baixen el nombre d'actuacions, les colles castelleres no fan els castells que feien, Sitges continua contractant colles castelleres, continua alternant, aquí no hi ha un criteri, és a dir, Sitges no es fa d'una colla, no es plaça d'una colla en concreta, sinó que alternen els nens del Vendrell amb els xiquets de Valls i fins i tot amb els castellers de Vilafranca. A partir d'aquí, doncs bé, els castells aquí a Sitges aquests anys es podem considerar de tràmit, s'incorporen amb el seguici de la Festa Major, però les actuacions no tenen massa rellevància. I aquí als anys 60 és quan es deixen de veure castells. Sitges no contracta més colles castelleres i hi ha tota una sèrie d'anys que Sitges viu sense cap actuació castellera. A finals dels 60 hi ha una rivalitat entre el Vendrell i Valls, que això, vulguis o no vulguis, anima el món casteller, comencen a crear-se colles pròpies a llocs que no mai hi ha hagut colla castellera, com ara Barcelona, el Vilanova i la Geltrú. I en aquest moment de pujança del món casteller, de seguida, Sitges es torna a apuntar altra vegada al carro i ara ho fa amb la creació d'una colla pròpia, que són els castellers de Sitges. 15 companys que ens agradaven els castells per diferents motius. Ens vam trobar a l'any 70, casualment, quasi bé, que jo diria casualment, al concurs de Tarragona, i l'any 71, el cap de colla, el Ricard Baqués, ens va dir, bueno, anem a assajar. I vam assajar a finals de juliol i a l'agost ja vam sortir. Aquest record ens recorda que fa 35 anys pràcticament ja van començar a fer els primers assajos dels castellers de Sitges. Vam ser la primera colla fora del marc tradicional. Aquí, en una finestra de l'Ajuntament, posàvem un focus i a partir d'aquí, pel vespre, de 10 a 12, de 10 a 1, era on fèiem els nostres assajos. I el 71, una cosa així, el 70-71, en Ricard Baqués, gran imant dels castells, va decidir formar una colla que ell explica i escriu que, curiosament, eren 50 que van sortir a la vigília de la Festa Major i l'endemà de la Festa Major ja eren 80, o sigui, va criar de cop, no? De fet, van triar la camisa blava que portaven per l'assumpte de la marineria, o sigui que predominava el blau i el blanc, que és el que per nosaltres ha simbolitzat sempre una mica Sitges, no? En el primer any d'actuació, o sigui, l'any 72, ja es va fer el 4 de 7, el 3 de 7 i fins i tot crec, vaja, estic bastant segur, el 5 de 7. En quant al 5 de 7, jo crec que era un castell modèlic per l'època. I jo diria, fins i tot, que vam inventar que l'enxaneta fes un pas menys al passar de xacador a xacador. Vam anar al concurs del 72, després vam anar al concurs del 73, un concurs que es va fer a Vilafranca, i van quedar en tercer lloc. Per davant nostre va quedar la Vella de Valls, els castellers de Vilafranca, i nosaltres vam empatar amb la Jove de Valls, vull dir que era Déu-n'hi-do. Els començaments dels castellers de Sitges, la veritat és que recordo que van crear molta expectació i van sorprendre favorablement a tot el món casteller, perquè, esclar, de seguida van començar a dominar els castells de 7, els castells de 7 i mig, i molt aviat van començar a controlar, o sigui, més no, a tenir en cartera la torre de 7 carregada, no? Els va costar molt descarregar-la, però en canvi la carregaven amb assiduïtat. La torre de 7 la vam fer per primera vegada a l'any 73, crec que va ser el concurs de Vilafranca, que m'hi he referit abans, i fins que no es va descarregar, que van passar uns quants anys, la colla estava en aquest impàs.
que potser teníem una inèrcia molt gran inicialment i després va passar això, que va costar molt descarregar la torre 7, que finalment es va fer. Es va provar molt el 3 de 8, es va provar el pilar de 6, jo diria que amb el pilar de 6 l'avantatge... Si no el vam arribar a fer, almenys vam trencar un mite, que era possible. Era possible de fer-lo, per una colla aliena, forània a Valls i a Vilafranca. Sempre el salt definitiu cap als castells de 8, doncs aquí és on la colla sitgetana no va poder-lo fer en aquella època. I aquí el que passa amb els castells, que si no vas endavant, al final acabes anant enrere. I és una mica el que va passar a principis dels 80, que aquesta torre de 7 no es va poder consolidar, el 4 de 8 cada vegada estava més lluny i finalment l'any 88 va desaparèixer aquesta colla castellera. Jo recordo que les entrades a plaça de l'any 72, a la plaça de Braus de Tarragona, de l'any 72 i del 74 van ser molt caloroses. I el món castellà en rebia simpatia. Si vam actuar com actuàvem i vam tenir la progressió que vam tenir va ser gràcies als castellers de Vilafranca, que periòdicament es desplaçàvem a Vilafranca amb els seus assajos i ells venien aquí. Quan la colla d'aquí deixa d'actuar, hi ha alguns castellers que s'inscriuen a Vilafranca. Després també n'hi ha un de molt important que promou la colla de Minyons de Terrassa, que és un dels castells més importants que hi ha, pel meu entendre, ha fet tots els castells grossos, que és el Folcàtor, i una altra cosa important, encara que no és del moment que nosaltres ho deixem, sinó que és l'esperit que vam impregnar. Nosaltres, crec que ja ho he dit abans, som la primera colla no tradicional que sorgeix. A partir de nosaltres van sortir tots els altres. L'any següent van sortir els bordegassos, al cap d'un temps van sortir els de Ribes, al cap d'un temps van sortir els de Castelldefels. L'afició castellera continua, ara amb l'enfocament de contractar colles foranes i esperar temps millors. I aquests temps millors, sortosament, van venir a principis dels 90 amb el segon o tercera embranzida en què tornen a sortir moltes colles castelleres arreu del país, tornen a fundar-se colles de tot arreu i amb aquest panorama altra vegada Sitges es torna altra vegada a apuntar al carro de tenir colla pròpia. En Valentí Montgai es va armar de joventut i sobretot de força suficient com per poder començar a aixecar castells i és quan es va fundar els castells nous, la colla nova de Sitges, que en definitiva es distingeix de l'altre perquè porta les camises de color bordeus. A l'entrada de grallers a la Festa Major de Sitges sonava cada any el toc de castells i això era un fet que venia a dir que mai havia estat morta del tot l'afició pels castells a Sitges i que en una festa major escoltis un toc de castells emociona i quan no hi ha colla pròpia que és com un esperó que fa que vulguis fer alguna cosa per tenir la colla castellera. En el moment que es va recuperar la colla castellera pròpia de la jove de Sitges, Catalunya vivia un moment en què el boom casteller estava produint-se i veia que no era lògic que una vila com Sitges, amb la seva festa major, amb tot el seu potencial de cultura popular i estant geogràficament on estava, que no tingués una colla pròpia de castells. Per mi era una vergonya com a sitgetà. Llavors ens veia, per una altra banda, la necessitat d'un element aglutinador de molta gent a la festa major, que pogués aglutinar i introduir dins de la festa i fer participar a molta gent dins de la festa major i per això vam decidir fer la colla de castells. Els primers ensajos de la colla fa tot just ara 15 anys, van ser al setembre del 92, al Palau del Rimor, els dissabtes a la tarda, que ens trobàvem una trentena de persones. Pràcticament tots els que formaven part de la colla, la gran majoria ja formaven part d'altres banys, amb la qual cosa es produïa aquella experiència ràpida que entre ball i ball, on acabada la sortida d'ofici t'havies de canviar de camisa i anar corrents que l'havies deixat amb algun company, amb algun amic, amb algun familiar. Allò va ser en el grup inicial, el que passa és que sí que és cert que després molta gent que ha entrat a la colla ho ha fet amb la idea de participar en una activitat que és una activitat festiva i que a més té un dels moments principals en la festa major. La jove de Sitges va tenir uns precedents clars amb la colla de castellers de Sitges. Lògicament, quan es va fundar la colla, hi havia una gent molt jove quan feien castells amb la colla antiga
que eren molt jovenets i que es van fer grans després d'uns anys sense colla castellera pròpia i van formar part de la nova colla. Però entremig hi va haver dintre de l'agrupació de Balls Populars vam crear una escola de castells a Manrevesó i llavors vam començar allà a ensenyar un grup de nanos petits i no tan petits, com per exemple, no sé, els que formaven llavors el setè crit, que arrossegaven molta gent. Aquest tipus de gent formaven la colla d'aquesta escola de castells, que com a final de curs recordo una sortida d'ofici de Santa Tecla, al final vam fer una actuació amb uns tressos de 5, 4 de 5, molt lents. La intenció subconscient era que sí, que d'aquí pogués sortir una colla castellera pròpia. Pràcticament cap de nosaltres havíem fet mai abans castells. Vam tenir la sort que vam rebre el mestratge i tots els ensenyaments i tots els coneixements d'un antic casteller, dels castellers de Sitges, i que a més es va integrar des dels inicis a la nostra colla, que era el Ricard Baqués. Això, puntualment, amb les aportacions d'algun altre casteller que havia tingut experiència, ens va permetre, mica en mica, anar assolint els mínims coneixements perquè al cap d'uns mesos, al cap gairebé d'un any, ens poguéssim plantejar ja de constituir la colla i de sortir a plaça en la primera actuació, que va ser per la Festa Major del 93. I va ser, jo crec, que la conjunció, la comunió d'aquests dos factors, el de la il·lusió d'aquells joves, junt amb l'experiència d'altres antics castellers que tornaven a ser castellers, en aquest cas amb la Jove de Sitges, el que va permetre que els primers èxits fossin, la veritat és que ja en el primer any, en la primera temporada, ja es va fer el 4 de 7, es va carregar, però sobretot a partir de la segona i especialment de la tercera temporada, aquella temporada del 95, en què es va construir un projecte social molt sòlid i al mateix temps van arribar castells ja de set de la gamma més difícil, com van ser el 5 de 7, el 4 de 7 amb l'agulla o la primera torre de 7 carregada. Sí, quan vam fer la colla jove, ràpidament van venir els fidels, sempre hi ha fidels en tot, no? I amb els castells hi havia uns fidels que teníem allà des del primer moment a totes. Al principi només els més joves, exclusivament els més joves, però quan va veure que la cosa, que començava a venir un nucli de gent com per poder fer castells de 6 i això, van afegir-se a la colla, però gent una mica més adulta. Jo quan la colla ha fet els castells de 8, aquests dos 4, a mi m'han vingut al cap castellers de la colla de Sitges, dels castellers de Sitges, que ja no estan entre nosaltres. El primer que he fet ha sigut pensar en ells, en saber que aquesta afició que ha tingut Sitges pels castells, que no han pogut veure una colla local fent castells de 8. Jo estic segur que estarien molt orgullosos d'aquesta colla. Era un repte, era un objectiu, era un somni, era un anhel perseguit durant molts anys. I tot allò, la veritat és que ens va omplir molt d'alegria, d'emoció. Però alhora ens va sorprendre molt positivament la reacció del poble. La veritat és que el cap de la vila estava ple com mai. I de la mateixa manera que hi havia desenes i desenes de castellers que en haver descarregat el 4 de 8 ploraven d'alegria i d'emoció, hi havia molta gent del públic que també va plorar d'alegria i d'emoció. Alguns amb vincles amb la colla i altres sense cap mena de contacte històric amb la colla, és a dir, gent de Sitges que va venir a donar suport. El 4 de 8, que l'any passat va aconseguir la colla jove, doncs jo crec que és la culminació de l'activitat castellera a Sitges. És que, vaja, jo entenc que és un castell que és hereu dels castells anteriors. Jo els castells, des de fa molts anys, des de l'any 69, pràcticament els miro. Hi vaig i en totes les actuacions que puc hi vaig. I no em sento diferent amb els castells de Sitges. L'única diferència que pot haver és que no porto la camisa. La Jove de Sitges fa que Sitges tingui un lloc en el mapa casteller de Catalunya, i això per mi és bàsic i és el més important. L'important és que Sitges tingui colla, una colla estable, que quan surti al carrer i a les places que no facin el ridícul, que s'ho passin bé fent castells, siguin de la mida que siguin, i això és el més important, i això és el que té Sitges. La veritat és que la reacció i la resposta de la gent de Sitges l'any passat va ser extraordinària, i aquest any ho torna a ser. Hi ha molta gent ja que
Vas pel carrer i et pregunten, bueno, què, com tenim el 4 de 8 aquest any? Bueno, espero que es mantingui el 4 de 8 i que la il·lusió els porti a assajar altres coses, com per exemple la torre de 7, i si es prova el 3, doncs mira, millor que millor. Pues espero el 4 de 8, la torre de 7 d'una vegada, i bueno, amb això ja està bé. I el 3 de 8 aviam què passa.